El sincrotró Alba s'ha inaugurat com a símbol del necessari canvi de paradigma econòmic amb la referència d'un model basat en el coneixement i la innovació. Les instal·lacions s'ubiquen en una superfície de 6 hectàrees i mitja del centre direccional, amb l'emblemàtic edifici en forma de cargol com a espai principal. El president del govern central, José Luis Rodríguez Zapatero, considera que el sincrotró Alba i el seu entorn es convertiran en un gran fart d'irradiació del talent i la innovació. El Vallès Occidental, amb la Universitat Autònoma de Barcelona i su part de recerça, Con el Parque Tecnológico y la Escuela de Negocios ESADE, Creápolis y ahora con ALBA, se va a convertir definitivamente en un gran faro de irradiación del talento y de innovación, visible para las empresas y los centros de innovación internacionales más avanzados. Rodríguez Zapatero considera el sinclutro como el fruto de un cambio de paradigma al país sobre el valor estratégico que produce la recerca, el desarrollo y la innovación para el futuro del crecimiento económico y del bienestar de la ciudadanía. El president de la Generalitat, José Montilla, afirma per la seva banda que Alba suposa un exemple del que es pot fer com a país en el terreny científic i és una aposta per la recerca com a motor de la nova economia. Montilla assegura que el teixit empresarial del país tindrà en el Sincrotró un aliat clau per guanyar la competitivitat necessària que asseguri la nostra viabilitat a nivell econòmic. José Montilla explica que Alba és una peça clau que es connecta a la vitalitat del país amb la Universitat Autònoma, el Parc Tecnològic i amb el futur centre direccional. Som davant de la instal·lació científica més formidable que s'hagi construït mai a Espanya i al sud-est d'Europa. És tota la comunitat científica europea que avui està d'enhorabona. L'ALBA confirma així mateix la nostra aposta per la recerca com a motor de transformació de la nostra economia, que també ho serà de la nostra societat. L'ALBA serà una de les infraestructures de recerca més importants també de la Mediterrània, L'alcaldessa de Cerdanyola, Carme Carmona, considera que el Sincrotro Alba obre noves possibilitats de reactivació econòmica a les quals donaran suport des del govern municipal. Carmona remarca que el Sincrotro és una aposta de la ciutat que ajudarà a vertebrar el desenvolupament econòmic des del punt de vista de l'excel·lència. Una aposta de ciutat que creo que ajudarà a vertebrar el desenvolupament econòmic des del punt de vista de la qualitat i de la l'excel·lència. Facilitar la sinergia entre empresas, polígonos industriales y universidades. Impulsar la actividad económica sostenible. Generar ocupación. En definitiva, mejorar la calidad de vida de nuestra ciudadanía. Per la seva banda, el director del Consorci del Sincrotró, Joan Bordes, indica que els usuaris s'han d'aprofitar tot el potencial del Sincrotró amb dedicació, talent i esforç. Ramon Pascual, per la seva banda, president de la Comissió Executiva del Consorci, indica el seu desig que la instal·lació es vegi acompanyada per altres infraestructures i continuï comptant amb el suport de les administracions. El Sincrotró té una estructura en forma d'anell en l'interior del qual corren electrons a una velocitat pràcticament igual a la de la llum i que han estat prèviament accelerats en un altre anell intern. Gràcies a això, es produeix una llum extraordinàriament intensa que permet observar fenòmens microscòpics amb molta precisió. Ramon Pascual indica que és una font lluminosa que emet llum visible i invisible i que permet penetrar en l'estructura de la matèria. Una fuente de luz de sincrotron es una, una gran fuente luminosa eh, que emite luz en... Eh, No solamente en la luz visible, esa que sabemos que va del, del rojo uh, por todos los colores del arco iris, sino también en los infrarrojos, en los ultravioletas y sobre todo los rayos X. Y los rayos X son importantes porque son muy penetrantes y por tanto podemos estudiar las estructuras internas de una muestra. Y además tienen la, eh, la propiedad de que permiten ver detalles muy pequeños a nivel molecular. ¿eh? A simple vista no se puede ver una molécula. En cambio, con un sincrotrón sí que se puede ver. Por ejemplo, si la gente que descubrió eh, la estructura del ADN, ¿eh? o del DNA, eh, hubiera tenido una fuente de luz de sincrotrón, hubiera tenido la, fuente, la vida mucho más fácil que la que tuvo eh, de la manera que lo hizo. El sincrotró Alba de Cerdanyola disposa en la seva fase inicial de set feixos de llum que s'orientaran a una utilitat concreta i que s'estudien a les cabines experimentals situades al voltant de l'anell d'emmagatzematge. Algunes de les aplicacions que aquest equipament farà possible seran l'estudi de les estructures biològiques i les proteïnes, l'anàlisi de virus i bactèries, la creació de nous fàrmacs, el desenvolupament de teràpies mèdiques, el disseny d'objectes nanoscòpics, el disseny de nous materials per a la indústria i fins i tot l'anàlisi de l'autenticitat de restes restes històriques i d'obres d'art. El Sincrotró ha tingut una inversió de 201 milions d'euros i un pressupost anual de 16 milions. Actualment hi treballen 138 persones i es preveu que tingui 1.000 usuaris cada any per realitzar les investigacions. De moment, només dues empreses han mostrat interès en realitzar investigacions al Laboratori de Llum de Cerdanyola, però properament s'iniciarà una campanya informativa per fomentar l'ús del Sincrotró per part de les empreses nacionals i internacionals.